Mercabarna és un d'aquells indrets on hi ha vida. El Toni atenent visitants al recinte, el Jordi encarregant-se de la neteja del polígon, o la Llavina vetllant per la nostra seguretat. I són precisament ells i elles qui fan de Mercabarna el que és, una comunitat que creix cada any més i més. Aquest 2024 hem sigut més i més actius. Un d'aquells esdeveniments que fan més comunitat és la cursa Mercabarna, que enguany s'ha tornat a celebrar després de 5 anys i que es converteix en un dia de germanor i esport a les nostres instal·lacions. També hem celebrat el 40è aniversari de Mercabarna Flor i de les mercademostracions, omplint d'història i art floral aquest mercat. I també hem continuat rebent visitants de perfil institucional, professional i educatiu interessats en conèixer Mercabarna i el paper que aquesta juga a la cadena alimentària. Ens acompanyeu i veiem junts tot el que hem dut a terme? Aquest sentiment de pertinença fa que es tirin endavant iniciatives que fomenten la cohesió de la seva gent, com la cursa Mercabarna, que el 13 d'octubre va reunir 2.500 runners i que va tornar a convertir els nostres carrers i mercats en un gran escenari esportiu. Aquesta cursa popular, que passa a ser de caràcter biennal, comptava amb un recorregut de 5 i 10 quilòmetres, i els participants van fer que fos, per sobre de tot, una gran festa, amb activitats paral·leles per a totes les edats, vinculades amb l'esport i l'alimentació saludable. A més, es tracta d'una cursa solidària. En aquesta 6a edició, la recaptació es va destinar al Casal dels Infants, que invertirà els 5.600 euros recaptats a programes socioeducatius per a nens, nenes i adolescents, oferint-los suport educatiu, social i emocional. A Mercabarna Flor també hi ha hagut molt de moviment aquest últim any. El 17 de març vam celebrar la Festa de la Primavera, on es van presentar les últimes tendències florals a través de tallers i demostracions artístiques com la de l'artista floral Araik Galaistian. Un altre gran esdeveniment va ser el 17 de novembre, dia en què es va celebrar el 40è aniversari de Mercabarna Flor i de les mercademostracions. Aquesta doble efemèride ens va portar una jornada professional plena d'activitats al mercat de Sant Boi de Llobregat, amb 2 grans demostracions d'art floral a càrrec de Rocío Saro i Daniel Santamaria, el 4 concurs nacional d'art floral, tallers i música en directe. Una trobada que va fer que tot l'ecosistema humà que habita Mercabarna Flor pogués celebrar els 40 anys d'aquest indret tan especial amb un pastís floral com a fi de festa. I seguint amb els homenatges, al juliol es va celebrar un acte dedicat a la figura de l'empresari Joan Llong, antic president del Gremi de Majoristes del Mercat Central de Fruites i Hortalisses i d'empresaris de Mercabarna. Tornant a les instal·lacions centrals, aquest any hem rebut 30 visites amb un total de 440 visitants, persones que ens venen a conèixer procedents d'institucions, centres educatius o empreses. Com hem vist, el 2024 ha estat un any ple d'esdeveniments que han ajudat a reforçar llaços i a teixir-ne de nous. I seguirem treballant amb el mateix afany per seguir creixent amb més activitats, més visites i més trobades. Mercabarna, més i més.